Vols un poquet de sàndwich? De mig? No. Vols? És que no tinc molta fam. No? Però menja, tio, que és que fas pena, tio, estàs... Menja, home, que està molt prim, menja, menja! Té raó. Hauria de menjar alguna cosa. Avui només he desdejunat un sobre de petacetes. Però, clar, al principi és només mig sàndwich i jugant, al final et poses com una vaca. Hauré de portar una túnica tipus de Mir Russo. Ja se sap. Es comença així i acabes de salvapantalles als ordinadors de tots els companys d'oficina. Els meus fills s'avergonyiran de mi i quan vaig a recollir-los a l'escola diran que no sóc son pare, que no en coneixen de res. I si per alguna d'aquelles trobe treball netejant barcos i em queda encaixat en una escotilla i no puc tirar cap endavant ni cap a darrere? Tot s'ha de pensar. Al principi seran els telediaris i s'organitzaran campanyes de solidaritat per ajudar econòmicament a la meva família. Però a poc la gent s'oblidarà del tema i els meus fills acabaran anant a menjadors de caritat pública. La meva dona es divorciarà de mi, però això no és el pitjor. I si resulta que baixen a terra uns alienígens caníbals i disposats a devorar a tots els terrícoles, què passarà, Com estaré gros, encaixat a una escotilla de barco i sense possibilitats d'escapar, jo seré de les primeres víctimes, segur. Tio, tu el que vols és arruïnar-me la vida. No m'ho esperava saber tu. No te vale, tio.